Shalom. Heu vist algun dibuix d'Abraham que el representi com un soldat o com un general? No sembla lògic, veritat? Què té que veure Abraham amb els exèrcits i amb les guerres? I com el pintaríeu, doncs, el capítol 14, verset 14? Se posa al cap dels seus 318 alumnes que havien arribat per escoltar els seus sermons, i amb ells persegueix els exèrcits dels quatre reis de Llevant que just havien vençut 11 regnes de la zona. És part integral de la seva lluita contra el mal. Sí, aquesta lluita se fa preferiblement amb arguments morals i legals que s'exposen davant dels tribunals internacionals, i se fa també en tallers d'educació i de formació professionals als barris pobres. Quan no hi ha més remei, Abraham pren les armes i lluita. Al final, quan torna victoriós del camp de batalla, li venen els dubtes. Què passarà ara? Tornaran a atacar? Hauré matat gent innocent? Hauré perdut la gràcia davant el Creador? Per això comença el capítol següent dient: no tinguis por, Abraham, jo sóc el teu escut, si t'ataquen. El teu premi és molt gran, no has fet res malament, perquè hi havia males herbes al meu jardí, diu el Midrash, i tu les has eliminat. Ha superat una nova prova que el fa mereixedor del nou pacte de les meitats, del capítol 14, on el Creador li jura atorgar als seus descendents tota la Terra Santa, des del riu d'Egipte fins al gran riu l'Eufrates. Shalom, shalom.